Bon dia, sóc la Marina i avui parlem amb el Jordi, estudiant del doble grau de Física i Química. Jordi, com funcionen els dobles graus de Física i Química i Física i Mates? Doncs els dobles graus de Física i Química i Física i Mates funcionen en el sentit que tu treus dos graus en 5 anys. O sigui, tens tant el grau de Física com el de Química, en el cas del doble de Física i Química, i Física i Mates, en el cas de Física i Mates. No tens un títol de Física en Mates o Física i Química. Tenen una nota tan alta que segurament ens espanta pel fet que són només 20 places, però no fas res extra que no faries en cap de les dues carreres per separat. I quines sortides tenen? En el cas de química és bastant evident que té tot el tema d'investigació i empreses químiques i tot aquest tema, i en el cas de física i mates tens tant sortides d'investigació com altres sortides encarades a finances o encarades a un pensament que busca molt aquest tipus de pensament físic o matemàtic en el fet d'anar més enllà de les coses. Perfecte, moltes gràcies.